礼なら仕事で返せばいい。強かった穴があったよ。Hola, em dic Saja i avui us vinc a explicar el Jo tinc la paraula. Algun cop no us ha passat que esteu explicant una cosa en algú o en un públic i llavors us fiqueu nervioses i no sabeu què fer, o comenceu a fer coses que no tenen que ser, com per exemple jugar amb la sudadera, amb les mànigues o mossegar-se les ungles, que és una que no es pot fer bàsicament perquè si no ho copies tot. Avui us donaré 5 consells perquè no feu coses que no tenen que ser en aquell moment. Pas número 1. Normalment, sempre quan estàs nerviós et comences a moure d'un lloc a d'un altre. Tu no tens que fer això. El que pots fer és explicar-te amb les mans, amb els braços, explicar una cosa i moure les mans, perquè no estiguis tan nerviós i et tranquil·litzis una mica. Així t'expresses millor amb el públic i t'és més fàcil parlar. Pas número 2. No donar-li l'esquena al públic. No teniu que fer mai. És com fer una obra de teatre i llavors li doneu l'esquena a la gent que us està mirant. També un altre exemple que és estàs parlant amb algú i de cop i segueixes parlant així. No tenim que fer això, doncs és el mateix. Pas número 3. No donar-li voltes a el que estàs dient. Bàsicament, estàs parlant d'un tema, però comences a dir el mateix cada cop. No, ho dius un cop i ja està. Que ho diguis bé, amb veu alta, i ho diguis clarament perquè la gent ho entengui. Pas número 4. No parlar tan fluix. O sigui, sé que és una cosa que a tothom li passa, però no ho fa expressament. Però igualment intentem no fer-ho. O sigui, si estàs parlant amb algú, tu parles molt fluix o parles bé perquè t'escolti? Doncs és igual amb el públic. Tens que parlar alt i bé. Pas 5 i últim pas. No mirar al públic. És una que no estic a fer. Bàsicament, si jo faig així i no estic mirant a la càmera, perquè no estic parlant amb ningú, sinó que ho estic gravant, doncs clar, vosaltres direu, saps què estàs mirant? No estic a fer. És com quan estàs parlant amb la teva mare i mires cap a un altre cantó. Òbviament et renyarà, perquè és una que no estic a fer. Bueno, nois i noies, fins aquí ha arribat aquest vídeo. Espero que se us hagi facilitat més el parlar amb el públic o amb una persona i que us hagi agradat aquest vídeo i que, bueno, doncs això, que ens veiem en un altre. Bye bye! Just take your time, the clock is ticking, so stay.